Actors, actrius, persones que creen contingut en català a les xarxes, fracassats al cap ja... No puc dir fracassats. Bueno, però jo m'incloc, no pas... Vale, tot. Okay. Actors, actrius, persones que creen contingut en català a la xarxa, no podem dir que són uns fracassats, però al final els hi costa molt, els hi costa moltíssim entrar a la roda, arribar a fer el que realment volen fer. Però per sort, i la veritat, encara no sé per què, i això és el que intentaré esbrinar avui, hi ha gent que els ajuda, que ens dona eines, que ens dona claus, que ens acosta a persones que no ens haurien conegut de cap altra manera. I em sembla un miracle. Avui parlarem amb la Fera, parlarem amb Macià Reels, per entendre per què ho fan. Els catalans fan coses i algú us ho havia d'explicar. Me gusta Cataluña, me gustan sus gentes, hacen cosas. He segut en aquesta terrassa del Joc Barcelona, restaurant, cocteleria i factoria cultural, carrer Mallorca 275, per cert, la falca que no falti, gràcies per cedir-me aquest espai. M'he segut per parlar amb els Alberts, amb l'Albert i l'Alberto, no li canviarem el nom a ningú, per parlar de les coses que fan, perquè d'això va aquest programa, de gent, de catalans que fan coses. És català tot aquell que viu i treballa a Catalunya, etc., que deia el mestre Yoda. Les coses, creadors de contingut en català, actors i actrius. Són persones, són sectors, professions en què és molt complicat entrar en la roda, és molt complicat trobar les persones adequades. I tant l'Albert Lloreta, de la Fera, com l'Alberto Gallego, de la Macià Reels, és el CEO de la Macià Reels, fan coses, m'agrada molt això de dir fan coses, Demasiades coses. Fan moltes coses per acostar-nos a aquestes persones, aquí m'incloc entre actors, actrius i creadors de contingut en català, aquestes persones que d'una altra manera rarament sabríem qui som, i els vull preguntar, primer, gràcies per haver vingut a tots dos. A ti. Per què ho feu? Empieza tu si quieres. Vinga. Jo ho faig perquè em fa il·lusió que després del boom de la pandèmia, que van sorgir un munt de creadors, participar d'aquest món, i a vegades sembla que només hi puguis participar, al món de creadors digitals, doncs posant davant de la pantalla, cosa que ja vaig fer una temporada, però també es pot ajudar, diguéssim, es pot col·laborar des d'altres espais, promocionant que n'hi hagi més, produint coses, fomentant que els creadors es coneguin, però no ho faig amb un ànim d'evitar fracassos o perquè perquè calgui salvar res ni res per l'estil, perquè crec que no s'ha de salvar res i que a més és una actitud dolenta per atraure a ningú a fer... Vine amb mi, que així em salvaràs la tarda, home, què vols que et digui? Fa una mica mandra, no? En canvi, si fas coses guais i guapes i les fas amb altra gent, doncs mola, per això ho faig. Alberto. Muy bien, joder, la ha explica muy bien. No, yo también veo mucho de lo que dice él. En nuestro caso surge como algo bastante orgánico. Nosotros tenemos 8 años de vida, que es un tiempo bastante largo, ¿no? Y nos dimos cuenta de que en general el sector interpretativo, no solo interpretativo, la dirección, el guión, es un sector que es muy hermético. Es muy hermético. Para poder conocer a ciertas personas tienes que pertenecer a ciertos círculos y por suerte, por desgracia, nosotros hemos accedido a esos círculos, ¿no? Entonces era como algo bastante lógico que en nuestro caso, que al final lo que nos dedicamos es intentar acercarles a la industria de una forma rápida, pudiésemos ponerse en contacto de una forma realmente honesta, porque creo que hay muchas opciones de conocer a gente, pero muy pocas son honestas. Me refiero, muy pocas de ellas son opciones en las cuales la gente que va a conocer, es decir, un cliente nuestro va a conocer a un director súper reconocido, pues que realmente lo haga de forma genuina, ¿no? Y porque quiere conocerlo y no porque haya un interés cruzado por medio, ¿no? Y eso es un poco el motivo por el cual lo hacemos. Después ya te desarrollo un poco más, però en principi és esto. Esteu una miqueta evitant que fem aquella cosa que ens costa tant, o a mi almenys em costa tantíssim, que és ser pesats. S'ha de ser molt pesat en aquests dos sectors i esteu ajudant a que calgui ser una miqueta menys pesat, potser. Yo he sido muy pesado, en general, y sigo siendo muy pesado. O sea, yo soy una persona que cuando me gusta conocer a alguien voy a muerte por esa persona, pero sí que es cierto que hay mucha gente que o no tiene quizás la forma, no lo ha hecho nunca, le da cierto miedo, cierto reparo, ¿no? Y yo creo que es importante que, al menos en la parte que te toca, si tienes ese acceso y lo puedes facilitar,
hostia, mucho trabajo quitas de encima, ¿no? Yo creo que es algo bastante sencillo de comprender, ¿no? En nuestro caso nos ha salido bien, pero al final también cuesta mucho que la gente también se atreva a dar un paso y a conocer a... ¿Cómo conocer a Pedro Almodóvar? Hostia, es que no sé por dónde empezar. És el que te quiero decir. Per entendre-ho jo, Sí. Surt algú de l'ESCAC, Sí. o no té per què, surt algú un actor, Un actor, sí. I diu, quiero conocer a Almodóvar, i contacta amb vosaltres? O sea, en nuestro caso, nuestro servicio principal no va de esto. Es decir, nuestro servicio principal lo que hacemos son escenas cinematográficas para actores. Guapísimos, per cert. Nos hacemos un curro bastante gordo y les producimos una escena y tal. Lo que hemos hecho es intentar ofrecer un valor añadido como algo completamente gratuito. De hecho, todas las acciones que hacemos, afterworks, podcast, un montón de fiestas, son 100% gratuitas, ¿no? Entonces, lo que hacemos es, a todo ese círculo que al final gira en torno un poco también a nosotros, facilitar ese acceso de forma gratuita. Vale. ¿Sabes? I el de les escenes és que li munteu escenes perquè l'actor o actriu es pugui brillar. Sí, o sea, hemos llevado ese concepto como al máximo exponente, somos muy frikis. Es decir, cuando yo empecé con 21 años, ahora voy a hacer 29, todos mis colegas actores, que además muchos de ellos eran muy buenos, cuando tú les pedías, enséñame lo que has hecho, era un producto que era de mierda, eran cortos, de primero de carrera, no se entendía. El típic vídeo al Vimeo. Hostia, era muy frustrante. De 14 minuts de gent obrint portes i tancant. Exactamente, entonces era como, hostia, yo estudié dirección de cine, todos mis colegas hacíamos cine y era como, quizás podemos encontrar una herramienta que les funcione mejor, ¿no? Entonces, en ese camino empezamos poquito a poquito y intentamos llevar ese concepto de, al final, una producción profesional, llevarla al máximo exponente para que pudiesen tener un contenido que realmente les catapultase. Clar. Y ahora somos pues 20 personas en el equipo y hacemos todo. I escenes que no són de cap pel·lícula... Originales todas. Hòstia, brutal. O sea, tenemos un equipo de guionistas, un equipo de asesores, un equipo de Vale, producción, postproducción, entonces hacemos al máximo nivel. Entonces, dentro de aquí, al final también depende mucho de cuánto uno está dispuesto a dejarse en el camino, ¿no? Porque hay mucha gente que dice, quiero ser actor, seguro que has conocido muchos, ¿no? Quiero ser actor, y a la hora de cuando te vienen las épocas duras, y tienes que invertir, tienes que hacer cosas, tienes que moverte, hostia, ya te cuesta más, ¿sabes? Entonces, a la gente que realmente va a muerte por esa idea, que tenga una alternativa que se lo pueda y les puedan ayudar, ¿no? Eso es un poco lo que hacemos. Molt bé, guai. Això que has dit, que quan la gent ha d'invertir li costa més, vosaltres oferiu aquests... O sigui, evidentment els Sí. videobooks s'han de pagar, Hay que perquè pagarlos. aquí hi ha una feina i heu de viure d'alguna cosa, Sí. però el que deies, els afterworks, aquestes trobades, igual que feu amb la Fera, els miniaplecs, per exemple, o la plec, que va ser una bestialitat, això no val un duro, o sigui, no val un duro. A la gent no li costa un duro, a vosaltres us costarà bastant. Sí. Això, per què no ho havia fet ningú abans? O per què creieu que ningú ho havia fet fins ara? Segurament la resposta és diferent en Sí. cada cas. En el nostre cas, perquè tot i que tinguem tots els Rubius i tota aquesta generació de youtubers molt al cap, el boom de gent que es va posar a fer creació en català en diversos àmbits, tot i que ja n'hi havia molts, i se'ls ha de reconèixer que ja hi eren fent directes des de fa la retira, no? Una gran massa social es va posar a fer això en un moment determinat, que és això, després de la pandèmia. I jo crec que doncs, no ho va fer ningú abans perquè no ha donat temps material, però l'ideal seria que en sorgissin molts projectes així, no? Que moltes festes, molta gent fent coses, moltes productores, molta gent fent més o menys el mateix perquè és el normal i natural. Clar, en la meva indústria, per dir-ho així, sí que val molts diners tot això que dius, els miniaplecs i l'aplecs i tal, però jo tampoc en tinc de diners, no és una inversió que he fet jo personalment aquí, pum, posaré aquests diners. El que jo he fet és buscar aliances, sponsors i fer aquesta feina una mica més pal, però un cop feta, després no és tan difícil tornar-la a fer. Ja, és cierto. És bastant guai obrir aquest camí. Sou un lobby guai o no seríeu un lobby tampoc? Un lobby? No ho sé, perquè tampoc tenim una influència increïble en res. I a Catalunya parlar de lobbies, els catalans fem coses, però lobbies? No ho sé. Agafen l'Abels, els Clar, lobbies. jo no entenc, o sigui, en el teu mundillo no sé si és exactament això, però jo crec que per anar bé, en els propers anys han de sortir noves feres i nous projectes semblants al nostre, no pot ser que sigui un, ¿no? 100%. Ja està. 100%, o sea, en nuestro caso lo hicimos porque no había alternativas. O sea, a mí no, o sea, claro, había un interés genuino también por mi parte de vamos a hacer cosas, vamos a intentar estimular a la gente también, era porque veíamos que había una generación de gente muy joven, con muchas ganas, que estaba muy desanimada en general.
¿sabes? O sea, les faltaba estímulos, les faltaba sentirse que formaban parte de un grupo, de que podían compartir ideas, cosas, motivaciones, que es algo que, por ejemplo, yo cuando estudié cine buscaba mucho en la universidad. Yo buscaba un grupo con el cual podía compartir mis pensamientos, motivarme, y, o sea, montarme un camión entero y irme a rodar a Monegro, o sea, donde fuese, ¿no? Y creo que esto con el tiempo cada vez estamos como más herméticos y en nuestro caso era como, hostia, tío, vamos a intentar montar esto, vamos a juntar a todo ese grupo que además entre sí no se conocen, cosa que al final Barcelona es muy pequeña, me refiero, al final deberías de conocerte, pero no te conoces porque no hay ofertas de este tipo, ¿no? Entonces en nuestro caso es un coste grande el que hacemos, me refiero, no solo una cuestión económica, de tiempo, la inversión de tiempo que hacemos de, hostia, buscar espacio, gestionarlo, que todo funcione, que no falle nada, però crec que és molt gratificante, tio. I una cosa que estic pensant que tenen en comú els dos mons és que a vegades són molt jeràrquics. Sí. En el món dels creadors de continguts és molt obvi, no? La jerarquia te la marca sobretot doncs, si tens molts seguidors. Los viewers. Los viewers. En el món del cine m'imagino que també deu haver-hi una barreja de que si has fet coses grans, també del rotllo de qui et segueix i no et segueix a Instagram i tota aquesta mandanga, no? I és molt difícil a vegades fer entorns de festa i de trobada que et petis una mica aquestes jerarquies, no? Això, clar, en el nostre cas, ens costa una mica navegar com es fa. Es cierto, es muy jodido. En nuestro caso, por ejemplo, mira, el caso está muy claro en los Goya. Los Goya, que es como la fiesta del cine español, ¿no? Hay una fiesta que se hace y es una fiesta privada. Me refiero, tú si quieres acceder, no puedes acceder. Y así multiplícalo por todos los festivales que hay en España, Málaga, San Sebastián, no puedes acceder. Yo he estado en San Sebastián 400 veces, me he querido meter en las fiestas y no me han dejado entrar en las putas fiestas, ¿sabes? Y soy productor. Pero como chanclas, potser. Porque llevaba chanclas, porque estaba reventado, me estaba fumando un cigarro en la puerta, no, pero el tema era que al final es que si no perteneces, al menos en nuestro gremio, si no perteneces a ese círculo, o no eres amigo de, primo de, o no te han dejado tener acceso, no entras, tío. Y es frustrante de cojones, ¿sabes? Y al final llega un momento en el cual dices, tío, de verdad es todo tan complicado, me refiero que al final es una industria como otra cualquiera. Claro. Yo con el tiempo cada vez he ido como simplificando mucho el concepto de lo que significa hacer cine, porque creo que cuando empiezas, como en todas las profesiones, pero tiendes a idealizar mucho las cosas, a decir, wow, es que haces películas, bueno, al final es una industria como la cualquiera otra, ¿sabes? Y la persona que tengo enfrente, que es un actor súper famoso, hostia, pues me refiero, si fuese un abogado, a lo mejor no sería tan famoso, ¿entiendes lo que te quiero decir? Sí, sí. Está currando. Está currando y ya está, ya sabes. Sí, sí. Y es verdad que cuando, por ejemplo, nosotros conectamos con gente, últimamente los podcasts que hemos traído a gente muy top, por ejemplo, otro día estaba en Madrid con Macarena Gómez, de la que se avecina, Pedro Casablanca, mucha gente, te das cuenta que esta gente que lleva tantos años en el sector es la gente más normal del mundo, tío. Y es cierto que al final te ponen como una especie como de pared delante de decir, no, esta gente es muy elitista. Hostia, al final si tienes acceso y los conoces, es fàcil, tío, ¿sabes? Y además t'ajuden. Sí, però des de fora fa molta por. Mucho no? miedo. O sigui, el mateix, amb una mida molt més petita, que passa en el món dels creadors, que és com, vale, tothom creu que no és ningú i no és suficientment com per exemple, demanar-li una col·laboració o no sé qui, amb algú que en la seva ment té una distància molt gran, però dius, hòstia, simplement és una persona que va caure en una roda de la gràcia i ara té 50.000 seguidors. Claro. I tu potser en tens 2.000 o 100 o 50, pues, poc a poc, y yo qué sé, som humans, ¿sabes? Y que además es algo muy efímero. Me refiero que además en el caso de los creadores de contenido, hostia, me refiero que tienes 50.000 mañana no tienes nada. Clar, exacte. O sea, moles una estona i deixes de molar. Per tant, més val que siguis una mica humil, no? Exactament. Sí, sí. En aquest sentit, creieu que heu canviat alguna cosa, que heu ajudat a que comenci a canviar alguna cosa, que sí que hi hagi sinergies, que sí que la gent faci aquesta passa, que s'atreveixi, que deixi de tenir por d'alguna manera? Jo, en el meu cas, el que crec que hem aconseguit és que una de les poques virtuts o dels avantatges que té doncs, fer coses en català i a Catalunya és que estem tots més o menys per aquí replegats. Llavors, posar en valor tot el que té a veure amb l'offline, amb la vida real, que no és el que fas, sinó doncs, el teu oci, el teu entreteniment, posar això en valor és una manera d'humanitzar tothom que hi participa. És a dir, a la tercera vegada que et trobes algú en una festa amb unes birres, doncs ja el saludes, ja t'has vist, ja no està tan lluny i no és aquella persona que veus a TikTok i que té no sé quants likes i que dius, oh, joder, que lluny, no? Jo crec que això, la gent, humilment, la poca gent que ha vingut a les trobades ho ha notat. I la idea és seguir-ho fent i normalitzar-ho, perquè això és el més normal del món. Vull dir, tampoc és una cosa tan estranya. Es algo súper normal, tío. Después también te digo, por ejemplo, yo recuerdo que esto, la primera vez que lo vi, esta especie como de quedadas y conocer público, recuerdo una vez me invitaron al Soho House, aquí en Barcelona, no sé si lo conocéis. Sí.
súper elitista, tío. Sí, sí, és el seu Y model de entré, negoci. y entré como súper inspirado, voy a conocer, tío, y salí pensando, hostia puta, tío, no sé qué cojones se pinto yo aquí. O sea, no era un lugar cómodo para realmente poder desarrollarte, ¿sabes? Era como un sitio donde había una intención de demostrar todo el puto rato, todo el mundo, tío, que te echaba muy para atrás. Està dissenyat per això. Està dissenyat per esto. El rotllo Coachella aquest de Exactamente. marcarem les distàncies d'entrada. Y muy aspiracional, muy de Sí, tienes sí. que llegar a ser. Y en nuestro caso, tío, lo hemos intentado llevar a algo muy pequeño, ¿sabes? Algo de realmente juntamos a 50 personas en un mismo espacio, súper humilde, bueno, a veces menos humilde, pero... Està bé també que les coses siguin guapes. Entonces, claro, al Insistim. final también te flipas y quieres hacer las cosas guapas, ¿no? Claro, Pero claro. humilde de concepto, ¿sabes? Sí, Es sí. decir, puede entrar cualquier persona. Además, de hecho, en nuestro caso lo que hacemos, es decir, no tienes que cumplir ningún tipo de requisito, me refiero. Al Es final, aleatorio, casi, o casi. sea, de hecho, tenemos entradas limitadas, hacemos mucha promo y hay un día, una hora en el cual la gente se puede apuntar y cuando se acaban, se acaban. Y no te miro si eres actor, si no eres actor, si tienes 18 años, si tienes 16, no te miro todo esto, ¿sabes? Recordo que fa un parell de mesos, ara estem gravant això al juny, Sí. quan sigui que ho estigueu veient, el juny de 2023, un any magnífic, veu Ara, fer un... ara sembla que hagin de passar 5 anys perquè publiquis aquest vídeo. Pot ser, Sisplau. mai se sap. Espero que no hagin passat 5 anys. Veu fer un post a Instagram dient què li diries a una directora de càsting si la tinguessis davant? Delante. I veu triar les 25 respostes que més us va molar. Exactamente. O sea, teníamos la suerte de poder contactar con Arantxa Vélez, que es la directora de casting, yo diría top 3 en España, o sea, ha hecho todo lo de Sorogoyen y tal. Y además tenía una fama ella, una fama que es la típica fama que tiene alguien que cuando la gente no conoce realmente a la persona, que es una directora de casting súper dura, muy áspera, y dijimos, ¿qué cojones? La traemos desde Madrid. Le pillamos un AVE, la trajimos aquí a la oficina y hicimos esto. O sea, las 25 preguntas más realmente más potentes son los que iban a venir y los 25 fueron los que estuvieron ahí. Y conocieron a Arantxa Vélez de tú a tú aquí, ¿sabes? Y pudieron hablar de cuáles eran sus problemas, sus miedos, y después funcionan con Arantxa Vélez y te das cuenta de que es una directora de casting, pero que es una señora que es madre y que además tiene sus problemas y es que se la pela al cine, igual que a todos. ¿Entiendes lo que te quiero decir? Que es su trabajo. És la seva feina i ja està. Sí, Claro, sí, es que es su trabajo, tío, y creo que hay mucho miedo en este sentido. Y ves gente que lleva en el sector un montón de años, tío, y sigue teniendo los mismos prejuicios, ¿sabes? Y es como, vamos a intentar ayudar para que esos prejuicios caigan cuanto antes, ¿sabes? Després d'actes com aquest o de miniaplecs, per exemple, per no parlar de l'aplec gros, creu que la gent surt més motivada, que sou una miqueta droga per a aquestes persones? Sí, o sea, yo si yo no viese un retorno emocional y un retorno potente, no lo seguiría haciendo. Però quan dura l'efecte del xute? En nuestro caso dura 15 días, porque cada 15 días tenemos que hacer otro nuevo. En el nostre, 12. No, sí, no sé quan dura. És que nosaltres hem arrencat molt a poc, però la idea és poder-ne fer tants com sigui possible, perquè al final l'ideal seria que els creadors quedessin entre ells, Sí, sí. sense haver-li de posar un nom a un lloc on va. Per això hi ha un grup de Telegram, de fet, que heu creat. Clar, sí, exacte. Hem creat un grup de Telegram on espero que per generació espontània es vagi generant una mica de caliu entre la gent que es dedica a això per justament normalitzar, que crec que és la paraula clau d'avui. Sí, sí. I tal. Jo ara estava pensant, mentre parlaves tu, que, clar, de totes maneres hi ha una diferència gran entre el món dels creadors digitals, que tots, diguéssim, fan més o menys la mateixa feina, que en un món professionalitzat on hi ha uns que et poden donar feina. 100%. Llavors, hosti, també mantenir la calma en un context on la persona amb què parles podria ser la que dona feina d'aquí dues setmanes o 2 mesos. Però no creus que els creadors de contingut, una part almenys, fan el que fan per acabar aconseguint alguna altra feina més o menys relacionada? No, i fins i tot es podria entendre que si tu t'apropes a un creador que t'agrada molt, li pots proposar fer una cosa junts, i això ja és com oferir-li una cosa, no? Vull dir que la relació també... El que vull dir és que hi ha relacions, hi ha llocs aquests on si tu hi vas massa amb la intenció d'aconseguir alguna cosa material, immediata, estaràs tot el rato suant i nerviós. En canvi, si estàs allà tranquil i gaudint del fet de conèixer gent que es dedica al mateix que tu i no, treus una mica les ulleres de jugar tot el rato al videojoc, de créixer, hòstia, doncs és guai. O sigui, crear l'ambient difícil però bonic, que la gent no estigui pensant en voy a aconseguir no sé qué. Es que esa es la clave. Ha de ser molt... Por eso te decía que la gente que tiene que ir con una mentalidad honesta y como orgánica, porque, por ejemplo, tú puedes conocer a un director de casting como Arantxa Vélez. Hay 1 millón de cursos en España, en Madrid, que pagas 300 euros y vas a conocer a Arantxa Vélez. ¿Cuál es el problema? Que vas a conocerla sabiendo que te va a juzgar como actor porque estás pagando un servicio, ¿no? Entonces, en este caso, lo que intentamos hacer es quitar esa parte de juicio, ¿sabes? Aquí no estás valorando a esa persona en particular, estás conociéndola y estableciendo una relación que ojalá dentro de unos años, ¿sabes?, se frague y consiga
necesidad que te llame Arantxa, oye, pues te conocí en tal sitio y te he visto con una película, ¿no? Pero creo que lo que tú dices es clave. Hay muchas veces que hay mucho miedo, de hecho nosotros lo vimos. En el primer mes que empezamos a hacer acciones, yo tengo un equipo de branding guay, ¿no? Somos gente ahora y podemos hacer marca de una forma guay, entonces lo medimos todo mucho. Entonces empezamos a hacer acciones, empezamos a pedir a la gente que interaccionase cuando poníamos cosas y recibíamos un montón de mensajes privados que la gente nos decía, es que me da miedo contestar porque, claro, como sé que tenéis directores de casting, representantes y directores y productores en vuestro Instagram, no quiero exponerme. Y es, hostia, joder, vaya, de repente estás cohibiendo la libertad de alguien de una forma brutal, ¿no? Y dije, hostia, esto no puede ser. Prefiero que un chaval de 18 años tenga miedo a poner a contestar una pregunta por lo que vayan a juzgar de él, tío, no puede ser. ¿Sabes? Entonces, eso también es una motivaciones. Passa, però no deberia passar. A mi em passa, ho dic ja. Te passa a ti? Em passa moltíssim. Ah, sí? Clar, però no, Sí, jo, de fet, perdó, ara parlo de mi, hola, Bueno, què tal? estem parlant tot el rato de tu. És el meu canal. No, perquè és com si parléssim per la meitat. És per ti, Hem vingut aquí per mi això, no? Hem vingut a parlar amb mi, exacte, ja està. És una sessió en particular. Sí, sí. Jo sempre he tingut, o sigui, com que tinc aquesta bipolaritat entre ser una cosa i ser l'altra, sempre era, hòstia, no diguis això perquè llavors pringues amb l'altre vessant, no diguis això perquè pringues en aquesta. Jo vaig treballar a BTV durant 5 anys i havíem d'anar de periodista, que també soc periodista, tinc aquesta desgràcia, hola amics, i quan anàvem por ahí ens feien fer tuits de el pipicant de les Corts està ple de merdes i ningú tal. I jo, amb el meu Twitter he de fotre això, veurà, jo què sé, l'Arantxa Vélez això i diré, aquest pavo què diu, el pipicant de les Corts. I em vaig fer un compte de Twitter a part per fer aquestes merdes, perquè m'obligaven a fer-les. Perquè no volia tot allò, amb una altra descripció, amb un altre rotllo, amb la foto, per no enganyar mai a la gent, però aquesta por jo encara la tinc avui en día. Yo te digo, y me atrevo a decirlo, porque ya llevo unos años conociendo a esta gente, se la suda lo que pongas en tu Instagram. Te lo digo en serio, No, me refiero, millor, Arantxa Vélez fantàstic. no va a ver tu Instagram, me refiero. Es una tía que tiene mucho trabajo, mucho más del que probablemente le gustaría tener porque viven a un nivel de exigencia todos los días muy alto, no va a ver tu Instagram, tío. Entonces, a veces nos fijamos en cosas que yo creo que son más miedos que otras cosas, ¿sabes? Bueno, és que això que dius que ets bipolar, o en aquest cas tripolar, no? Perquè també ets periodista, és una xorrada la idea que només pot ser una cosa a la vida, saps? Vull dir que Sí, aquesta idea que la directora de càsting de turn dirà hòstia, Carles m'agrada, ui, merda, però aquí he fet un tuit de periodista... Clar. No, o sigui, la gent fem de tota la vida i jo si d'aquí 2 anys vull dedicar-me a escriure, doncs aniré cap allà, saps? I crec que fins i tot és algo valuós que tinguis una diversitat d'interessos a la vida i que no sigui un camí allò kung fu, saps? A por todas ets una sola cosa a la vida. Perquè al final fotrem l'hòstia si anem per un sol camí, això Clar. està clar. Vull dir, ningú o molt poca gent aconsegueix arribar al top del que vol No, des del però principi. potser hi ha gent que sí que li flipa moltíssim una cosa i que per tot allò, però vull dir que no és dolent no ser així, no? 100%. No t'ha de treure l'energia... Exactamente, y que además hay muchas formas de ser, ¿sabes? Yo, por ejemplo, soy una persona muy obsesiva y sí que soy muy de pongo algo en la cabeza y voy a muerte. También te digo, también lo sufres toda esa parte, ¿eh? Yo la sufro un montonazo, soy una persona que trabajo a 12 horas al día desde hace 8 años sin parar, ¿sabes? Entonces, ahora descanso los fines de semana también y tengo suerte de que tengo una pareja de puta madre, ¿eh? Pero tío, cuando eres tan obsesivo, esto es muy frustrante, pero a donde iba es que yo creo que lo tú decías, hay que normalizar mucho estas cosas, me refiero, es que no estamos haciendo nada fuera de lo común. Es cierto que no hay más gente que lo haga, debería haber mucha más gente. Yo creo, por ejemplo, no me explico como en escuelas de interpretación no hayan encuentros semanalmente con gente de la industria. Bueno, hi ha els màsters aquests que Claro, tienes que pagarlo. Clar, pagues una Claro, tienes que pagarlo por conocer a tal persona. I Entonces, després claro, et serveix justet, hola. no, Però aquí en vam fer un d'aquests, però i que no passa res, que està guapíssim i que et vegi el Pep Armengol, però que és veritat que estàs amb una tensió pel que deies abans, Claro. I és un t'està mal jutjant, lloc, perquè és ell un també mal està amb una tensió que està fent allà una feina. Sí, Vull dir, clar. no vas amb l'ànim, amb el cor obert, no? no es orgánico, tío, no es orgánico. Mira, yo tengo un caso muy guay. Yo al final soy director, ¿no? Ahora tengo la suerte también de tener una productora y me produzco mis cosas, ¿no? Pero yo tenía a un productor metido en la cabeza desde que tenía 18 años, era Enrique Lavigne. Ese productor ha hecho todas las películas en España, ¿no? Un hombre viene a ver, un monstruo viene a verme, Lo Imposible, todas. Y estuve picándole por mensajes, por mail, no me contestaba nada. Me fui a San Sebastián, en un sitio completamente fuera de lo que era un contacto, vamos a decir, como interesado, comiendo en un sitio me lo encontré y de repente nos encontramos y estuvimos hablando 3 horas, tío. Porque no había presión, ¿sabes? No había presión, era algo muy... De repente un chaval me ha venido aquí a hablar conmigo y se ha generado. En un puto curso que esperas que, me refiero, Pepe Armengol está pensando, me están pagando, voy a ver su reel y voy a decir que todo está muy bien, todo está muy mal. No, va en serio, és així, tio. Exacte. I és una pena. La relació amb tu esdevé part de la feina i ja està, en plan, doncs aquest que m'ha passat aquest d'això, li valoraré i tal. Potser sí que en traurà de tant en tant una cosa que diu, oh, que interessant, no sé què, però Sí. és complicat aspirar, o sigui, pagar la pasta
que val un màster d'aquests per aspirar, i això passa el mateix amb els màsters de periodisme. Sí, evidentment. És exactament la mateixa història amb qualsevol entorn jeràrquic de poder i mediàtic. Els creadors no tenen algú que els digui tu vine i jo et donaré aquesta plataforma. Els creadors digitals, vols dir? Sí, exacte, els creadors de contingut en català. Encara no hi ha un màster de creadors digitals en català. Per què serà? Deixa'm-ho pensar una mica. No ho ha fet ningú, potser aquí faríeu peles. A veure, no ens passem. Entre promoure que passin coses i creure que la penya pagarà 10.000 pavos per fer un màster per després posar-se a fer YouTubes... No, y que además es muy nuevo todo esto. Sí, no té sentit. Per sort no té sentit. És a dir, crec que també alguns d'aquests màsters el que fan és diguéssim, rascar de l'ansietat laboral de molta gent que surt de la carrera i diu, hòstia, i ara què? Per això la gràcia dels vostres projectes, perquè no aneu a rascar la pasta. Vull dir que és això, és obrir, és acostar. Us volia preguntar, som una taula de millennials, que és una cosa que em fa molta il·lusió, ara que els millennials cada vegada estem més mal vistos. Pot tenir un component generacional, això? Aquest voler obrir, voler ajudar, voler formar part d'alguna cosa, que venim d'una generació, la dels nostres pares, que eren més individualistes, potser? No ho sé, això no ho sé, perquè jo crec que cada generació es creu molt la primera d'alguna cosa, però si... No dic que siguem la millor, dic que em fa gràcia que ens haguem trobat 3. No, sí, en aquest cas, jo crec que el que ha passat és que els millennials és una generació amb molta inseguretat, penso. Això és veritat que és un titular i hi ha molts millennials, moltes generacions, però sí que hi ha alguna cosa que veig en comú que no tenen ni la generació més gran ni fins i tot la més jove, que és que hi ha molta inseguretat. I poder d'aquesta inseguretat hi ha també una valoració d'entorns comunitaris i coses així, no? No sé, això és sociologia barata, però és una mica, a vegades tinc aquesta sensació, veig gent que surt ara de la uni i gent molt jove i la veig molt més valenta i arrencada que poder la nostra generació, que érem més una mica cagadubtes i no sé què, no? Ja et dic, això és molt a persones en el fons. Noteu que teniu més millennials que gent d'altres generacions o això? Sí, en mi caso 100%, aunque también hay gente de otras generaciones que quiere dar pasitos hacia atrás y como redescubrir un poco esas otras generaciones. Estic agafant la teoria que has explicat, ¿eh? Yo te digo, yo creo que no sé si está algo más generacional, pero creo que sí que hay un cierto interés por parte de nuestra generación de formar parte de colectivos. Creo que esto sí que es importante. O sea, hay una necesidad quizás también provocado porque han habido muchas etiquetas todo últimamente, ¿no? De los últimos 10-15 años, pero el querer formar parte de ese colectivo, porque también me siento parte de ese colectivo, hay algo ahí muy positivo, yo creo, ¿no? Y creo que también nace esa necesidad de compartir con más gente que se siente igual que yo. No sé si antes era un poco igual que esto, ¿sabes? Jo crec que també les carreres professionals en general i les creatives encara més eren molt individuals. 100%. Les carreres individuals d'aquests actors o d'aquesta actriu... I s'ha de ser millor un que l'altre sempre i és una competició constant. I és veritat que en el món dels creadors digitals en altres llengües sí que veig que per com està dissenyada la plataforma on creixen els creadors estan molt sols. És a dir, una cosa increïble és que el Rubius, el Chocas, l'Auronplay, l'Ibai menys perquè ja ha buscat maneres de... Però es passen moltes hores cada dia sols a la seva habitació, no? I això és una cosa que és així per disseny, no tindria per què ser així. En un altre entorn, un altre disseny, una altra plataforma, no seria d'aquesta manera. I llavors, jo crec que sí que aquí veig que tornant a la cosa de no salvar el català, és guai pensar, vale, doncs mira, una cosa que podem fer diferent és fer ja molt col·lectiu i molt coral aquest entorn perquè un xaval de 14 anys digui, hòstia, doncs mira, si m'apunto una d'aquestes mandangues, doncs estaré amb gent i coneixeré gent i potser el meu canal ja veus tu, saps? Però en canvi faré amics i descobriré coses. En canvi, la cosa de grindear 12 hores jugant al LOL a la teva habitació serà guai, segurament també d'una altra manera, però poder apela menys a un xaval jove que vol viure la vida. De amplitud, de hacer cosas... D'aprendre, de conèixer... 100%. L'última pregunta abans d'anar allà a tancar, perquè no em volia passar la mitja hora com si vingués el TN després, però el Cruanyes no està esperant. Estem amb arbre de gust. Estem aquí, anem fent. Som obsessiu del temps i d'aquestes coses. Però pots portar. Sí, puc tallar, però no tallaré perquè... Però si ara es porta això de fer coses llarguíssimes. Llarguíssimes, sí. 4 hores podem fer? A veure, jo... Com el metratge de... Exacte. Com el metratge de l'episodi 2 de Star Wars. Us anava a preguntar, en el sector d'interpretació i en el sector també de la creació de continguts, creieu que hi ha com un tema que mogui més que d'altres? M'explico. En creació de continguts que agradi més o massa els videojocs que altres coses, en aquest sector que la gent vulgui fer més drama que altres coses, que es
tant que importes o que no s'explori suficient, o creieu que ja està bé que cadascú vulgui tirar per un sol camí, malgrat tenir més possibilitats? Buah! Esto es una pregunta bastante compleja y que puede dar para hablar aquí 20 minutos. Jo estava pensant el mateix. O sigui, a més, en dos mons completament diferents, jo crec. No, mira, yo, y no sé si voy a responder a tu pregunta, pero en relación a lo que tú dices, si la pregunta que haces es si tendemos a ir hacia cosas... Vuelvo a repetir la pregunta a ver si me queda más clara, porque sí. No, la tengo bastante clara, pero quiero responder solo la pregunta que tú quieres hacerme. Creieu que la gent s'enfoca molt en una sola branca de tot el que pot arribar a fer? És a dir, la gent vol fer només drama, vol fer només humor, la gent vol jugar només a videojocs, vol jugar només al Wordle durant 12 hores. Ànims, Claro, yo no sé hablarte en boca de todos, Te puedo hablar en boca de... per sensacions que teniu vosaltres, al final. Sí, yo creo que no. Sí que es cierto que al menos en nuestro sector hay una especie como de sensación de que al final tienes que destacar en una sola cosa para poder diferenciarte del resto. Sí que creo que esto es importante. Y en muchos casos quizás también comulgo con este, porque querer hacer de todo, hay un punto de que quizás te enriquece mucho interiormente, pero fuera no sé si estás haciendo todo bien, ¿no? Entonces, creo que hay una parte que sí que busca eso, el ser muy bueno en algo en particular, pero yo creo que cada vez al final la gente lo que hace más es intentar tocar un poco diferentes palos, porque cada vez es más complicado ser certero en uno de ellos, ¿sabes? Entonces, en nuestro caso, por ejemplo, antes recibíamos mucho, quiero hacer la Casa de Papel. O sea, de repente la Casa de Papel lo petó y la gente que le falta, obviamente, pues quizás más pensamiento o más referentes, que es algo que quizás nosotros sí que estamos un poco jodidos, porque siempre es como, tío, venme con un referente mejor, coño, ¿sabes? Que me refiero, o sea, que no hay putas películas en el mundo. Quiero hacer la Casa de Papel, quiero hacer Tokio. Entonces llega un momento en el cual nuestro trabajo también es intentar comprender qué es lo que significa la Casa de Papel, ¿no? La Casa de Papel significa quiero hacer un drama muy intenso con un poco de thriller, te lo hago, pero también te voy a enseñar otros palos que a lo mejor si los tocas a lo mejor también te puede ser interesante, ¿no? Como actor, además tú lo sabes, si enseñas 3 cosas distintas es mejor que enseñas solo una, porque si vas solo con una ya puede ser Daniel Day-Lewis. ¿Entiendes lo que te quiero decir? Porque si no lo eres, no, vas a acabar mal, ¿me explico? Pero bueno, no sé si respondo a tu pregunta, però... Sí, és més o menys el que buscava. Jo estava pensant 2 coses. Una, que, clar, des de la perspectiva dels creadors, en un entorn que és bastant algorítmic i, per tant, a la que una cosa funciona, has de matxacar. Funciona més, no? És a dir, és com, vale, t'ha funcionat molt bé aquest vídeo, el teu incentiu serà a repetir-lo, no? A dir, vale, doncs, top 10 cases del Maresme. Hòstia, ha anat superbé, doncs top 10 cases del Baix Penedès, no? I així fins que t'acabes les comarques i te'n vas a una altra. Això em recorda el vídeo top 5 de colchones, és una publi horrible. Bueno, perdó. Això. Jo crec que hi ha aquests incentius que crec que són dolents, en el fons, i també hi ha una altra cosa que també és dolenta, que és que el món dels creadors, que és una paraula, per cert, molt rara, creadors. Sí, és com muy ambigua. Com si el resto... Estem d'acord que no ens agrada? Estem d'acord que no ens agrada? Clar que no ens agrada, però ja explica el problema que té tot aquest mundillo, que és que és tan indeterminat i tan heterogeni que no li pots posar una paraula que no sigui tan gran com creador, no? Però n'hi ha de 2 tipus. Uns que són que la gent els segueix pel que fan i els altres per qui són. No? Llavors, tu em deies, hi ha alguna cosa que sigui massa, tinc la sensació que tot tendeix massa a seguir la gent per qui és. És a dir, no? L'influencer de tota la vida, que ara se'n diu estil de vida. No? Crec que això també és dolent per a aquests creadors, perquè a vegades acaben caient una mica de l'abstracte de si mateixos, quan seria molt interessant veure'ls fer coses, investigar coses, és a dir, l'internet no havia de servir per veure molta gent fent moltes coses diferents. A vegades ens n'oblidem, que estem parlant que internet havia de ser trencar la tele i la ràdio i dir, vale, no, el món és molt més gran, i acabem fent tots les 20 mateixes coses. Home, doncs jo què sé, molaria imaginar un món on aquests creadors doncs, investiguen i tenen llibertat creativa i no els hi fa por, doncs, si són jugadors del LOL, passar-se als escacs i que hi hagi més transfugisme, ¿no? Es més un desig que... 100% de acuerdo. La putada es que también estamos como un poco anclados al final a una mentalidad muy resultadista, ¿sabes? En el caso, por ejemplo, de Twitch, ¿no? O sea, si yo hago algo que lo peta y tengo, no sé, 3.000 viewers y mañana no lo hago, no los tengo, tengo que volver otra vez a hacer lo mismo, ¿no? Y en la interpretación pasa un poco lo mismo. Yo hago algo que lo peta, después hago otro proyecto que no lo peta y tengo que volver un paso hacia atrás porque pienso que no funciona, ¿no? Entonces, yo también creo, y esto también lo he pensado yo mucho como mi carrera personal, ¿no? Como director, al final hay que olvidarse un poco de los resultados, porque si estás pensando siempre en los resultados, llega un momento en el cual creo que la guía se pierde un poco de vista, ¿sabes? Creo que al final te centras en algo que realmente no es el motivo por el cual hacer las cosas, ¿sabes? Lo que te decía, por ejemplo, en nuestro caso, hacer estas cosas de acciones y tal, si me centras en los resultados, es que no lo haría.
Es que no lo haría, porque el crecimiento es muy lento. Es un crecimiento muy lento, muy costoso, muy frustrante. Te tiras 4 días haciendo algo y después lo ven 100 personas, tío. Es como un canal de YouTube, ¿sabes? Que dicen, me cago en la puta, Claro, tío. claro. ¿Lo hago para 100 o lo hago para 50.000? Hasta que te das cuenta que dices, bueno, si me ven 1000 personas, esas 1000 personas al menos es peña que le estoy aportando valor, ¿no? Y a lo mejor eso ya es suficientemente importante y me da igual tener 50.000 o 1000, ¿no? Això és important. I potser és molt massa Paulo Coelho, però sí que hi ha una part de veritat en què si tu vas fotent-li coses que tu passes bé i tens una mica de gràcia, també és veritat que això és important. No, encara que tu passis bé i ets molt dolent, ho sento, no te n'en sortiràs, vale? No ens passem. Però sí que hi ha un punt de dir, si tu més o menys ets bo en una cosa, és més guai i es notarà que fas bé les coses si tu t'ho passes bé i estàs una mica així amb els números dels views tapats. Perquè sí, perquè és que es nota en l'aire del viure, saps? I nosaltres, evidentment, a la Fera no pensem ni un minut en views de res perquè fem les festes, ens ho passem bé nosaltres i quan deixem de fer-ho, deixem de fer. Perquè, per sort, també, ens dediquem a altres coses i no és la font d'aliment de la meva vida, diguéssim, no? En el món dels creadors digitals en català, això és bastant comú en la majoria, no? Que no és el seu principal sostén. Vull dir, jo entenc que quan això és la teva feina, doncs és més fàcil dir... 100%. Però sí, tu digues el que vulguis, però jo sí que Sí. miraré pels números i m'esforçaré, saps? Vull dir que això també entenc que si és la teva... Si és el teu pagar lloguer, saps? Sí, depende de cada situación muchísimo. Pero es una putada que sea así, porque al final yo creo que se pierde mucha creatividad. Y se pierde mucha creación, ¿no? Hablando de creadores, hostia, si tienes que estar fijándote en los viewers, tío, es que es una putada, ¿sabes lo que quiero decir? Yo he escuchado mucho esto de la gente, se tapan los viewers, ¿no? Para no saber cuánta peña hay. Sí, i fins i tot treuen al xat alguns perquè, bueno, a vegades és tòxic i problemàtic. Ell ja està patint perquè estem passant-nos el temps. No vale. pateixo pel temps, pateixo pel contrari perquè dic tapar el xat. Sí, de fet, estic patint perquè estic fent això sense xat i sense estar en directe. Tu t'agradaria veure ara què diu la gent, Això, increïble. O sea, tú haces Twitch, ¿no? Sí, bueno, jo faig el que puc. Tú haces un poco de todo. Sí, Pero exacto. en Twitch, o sea, ¿hay mucha gente que mira tus directos? Sí, puc dir que sí. Home, i tant. ¿Cuánta gente más o menos? Por curiosidad, ¿eh? Depèn de l'època. Tinc un problema en aquesta temporada que ja s'acaba i que potser no és en la que esteu veient això, però no passa res, que és que he tingut massa parades per feina, perquè jo faig un matinal de dilluns a divendres de 8 a 9 del matí, competint amb el Basté, Hola Jordi. Hola Laura, també, quan vulgueu. Perdó, torno. Faig això. I quan porto un parell de setmanes, 3 setmanes, que estic cada puto dia, doncs faig mitjanes de 22, de 25 persones, de mitjana. Al final, en total, sumo unes 100, més o menys, entre 80 i 100. Està de conya, jo estic supercontent i de vegades he tingut una quantitat de subscriptors que no me l'explico i que, corazones, però... ¿Y haces lo que te gusta o haces lo que crees que gusta a tus a la psicóloga gente que que te me ve? No, es una curiosidad que tengo, porque no estoy, o sea, estoy muy fuera de este rollo. Crec que faig el que m'agrada, Jo també però ho crec. de vegades crec que he fet el que la gent m'ha dit que podria fer o hauria de fer o que potser agrada. I de vegades m'he dit, a mi no em mola molt, i paro. I també és veritat que de vegades he parat de fer coses que a mi m'agraden perquè veig que no estan funcionant. Jo cada dia a Twitch faig una paraula en japonès, perquè una de les coses que faig és estudiar japonès. Porto ja 160 i pico paraules quan estic gravant això. Em preocupa molt l'espai temporal en què la gent vegi això, I ho vaig deixar de penjar a TikTok i a Instagram perquè no funcionava. I vaig dir, a la merda. I ho penjo a Twitter amb una mica de vergonya, perquè tampoc funciona, però és allò de... Aquí això ja és un toc de... Els he penjat tots a Twitter, a Twitter els he de penjar tots, per collons, però no funciona molt i és allò de... Claro, la putada es ese concepto de que qué significa que funciona o no viewers, funciona. Això anava a dir. Jo els miro, els viewers, tu els mires. posats T'anava a sempre. dir, funciona no sé què vol dir, però jo me les miro, les teves paraules en japonès. Llavors, ojalà les pengessis a tot arreu, perquè si et funciona a tu, saps? És a dir, i quantes has dit? Quantes paraules portes? 165, diria. Vale, 165, et semblen moltes. No són tantes. No, clar, És a dir, evidentment. per posar l'exemple de sempre, la Sotana va trigar 4 o 5 anys a fer jo no vull un petar-ho programa amb que el- es jo no vull pogués petar-ho amb el cap de suro, escoltar una mica de respecte, saps? No vull petar-ho amb No, la però paraula en esto és japonès, és una importantíssim, secció No, que però dura que vull dir un minut. que poder és com aquell meme del Minecraft en què falta un pico per trobar el diamant, no? I dius, ui, no, impossible, m'empiro. És igual, perquè total és gratis. O sigui, Sí. No, a veure, no estic aquí a fer una apologia de que la gent pugi vídeos de 24 hores amb les quants gigas, perquè al final els servidors també contaminen i tot, però un vídeo de 30 segons el pots posar, saps?
Es que yo creo que es una cuestión de mirar muy bien el retorno. O sea, eso que te decía, lo de te funciona o no te funciona. Es que es relativo, porque al final sí que es cierto que estamos muy expuestos a ver que lo que funciona son de repente un chocas, ¿no? Que de repente no sé, lleva un montón de años, pero de repente en 6 meses lo peta y tiene, no sé, 50.000 personas o no sé cuánta gente tenía, mucha gente mirándole. Pero es que eso sucede muy pocas veces. I funcionar no sé, perquè després ha tingut un fotimer de problemes mentals, polítics i de tota mena, i diguéssim que ha entrat en una situació complexa. Es relativo lo de funcionar. Al final también tiene que ver con cuáles son tus objetivos, ¿no? Claro. Si tu objetivo es forrarte, entonces no te está funcionando una mierda. No, clar, evidentment l'objectiu no és forrar-me. Claro, tu objetivo es vivir más o menos bien y comunicar cosas más o menos correctas, entonces cojonudo, tío. Esto lo decía Godard, ¿no? Que decía, yo puedo comunicar a una sala de 19 personas, pero no puedo comunicar a 1000 personas, ¿no? Entonces yo creo que al final también entender muy bien que al final hacemos cosas de nicho, eso es importantísimo, tío, porque cuesta. Yo tengo muchas veces, el otro día quedé con un chaval que son muy famosos, ellos tienen una marca que se llama Nude Project, no sé si los conoces, marca de ropa que lo ha petado, pero a un nivel, te digo, 2 chavales de 20 años que facturan 15 millones al año, o sea que no tiene ningún tipo de sentido. Y que todo el mundo les sigue como la nueva ola de marca, es una locura, si facturés 20 milions l'any ja pararia i ja està, Però això és molt bona pregunta, perdona. No, lo que te quiero decir es que la gente busca tener el mismo éxito, o sea, un éxito parecido al suyo en el mismo tiempo, es imposible, tío, me refiero, es uno de cada millón. És que hauria de ser al revés, o sigui, com que els 15 milions ja no els farem, la pregunta és, si tu tinguessis 15 milions, faria això. pujaries aquelles paraules a l'Instagram? Sí. Doncs fes-ho, tio. Claro, perquè els 15 milions, tot apunta, més que sap, tot apunta que no els farem, ni tu ni jo, sí. però ja Àngels Castilla. Es que da un poco igual al final. Em sentia pesat a Instagram, saps? Ja. Cada puto dia un reel. I a TikTok? A TikTok no et pots sentir pesat, perquè... Ja, bueno, TikTok és... TikTok no se entiende, yo TikTok no lo entiendo, no té cap sentit. Es una barbaridad. Es una bestiesa, no té... Nosotros de repente hemos llegado a tener en vídeos 5,3 millones de visitas, tío. Perquè sí. ¿De dónde sale toda esta peña? Y al següent té 2.000. Y al día siguiente tienes 1.000. Sí. O sea, no me puedo creer nada. Entonces, ¿qué pasaba? Que yo a la gente, a los community managers les decía, no, tienes que llegar a 2 millones. Y me decían, pero tío, que esto es un algoritmo, que es que yo no puedo hacer nada, es que no depende del contenido. Es una ruleta. Es una puta ruleta, es que no depende del contenido nada, ¿sabes? O sea, es muy bestia, tío. Pero bueno, oye. Mola perquè això ha començat com gent que fa coses i s'ha acabat en una teràpia meva de psicòleg. Sí, claro. Està meravellós. Jo crec que era obvi que veníem aquí a fer una teràpia. Realmente no se está grabando esto. No, que va. Això és atrezzo. Hay un tío de atrezzo que también está interpretando el papel de cámara. Ja està, tot és atrezzo. Us volia preguntar una última cosa per tancar, perquè... Vinga, va. Perquè sí, per tancar. És un bon moment per estar en aquests dos sectors? En tu caso, seguro. Sí, perquè no és un sector. És a dir, hauria de ser-ho, però té la virtut, diguéssim, a vegades parlem, no?, de que és un problema, la salut del català, no sé què. Hi ha una virtut que és que no està tan professionalitzat com perquè no puguis fer i desfer el que et roti, i si comences ara a fer coses i les fas amb gràcia i t'agrada i les segueixes fent, tens molt d'espai per córrer molt ràpid. Realment és una mica com el Far West, la primera febre de l'or, estem en aquell punt. Vull dir, no està gens saturat, encara que sembli a vegades el contrari, jo dic al revés. Si hi ha algú que arriba i diu, hòstia, tinc ganes de fer aquí, fer coses guais, hi ha molt d'espai per córrer. Eso es una locura, tío. Clar, està tot per fer en aquest bàndol, que segurament és el contrari que en el teu, ¿no? Exactamente. Per tant, és un molt bon moment. Claro, yo lo que pasa, o sea, en tu caso es un sector que me parece que está en auge, que además despierta mucho interés, hay mucha curiosidad. El sector interpretativo, me gustaría decir lo mismo, pero lo cierto es que está muy jodido. O sea, hay un 92% de paraactoral, es un porcentaje vergonzoso. Lo que produce la industria del cine en España no llegan al 1% del PIB español. Mercadona es el 4%. Entonces, claro, te das cuenta de que yo muchas veces me lo pregunto, tío, y me encanta esta profesión, ¿eh? También me gusta mucho cocinar, entonces muchas veces pienso, tío, monta un puto restaurante y ya está, ¿no? Pero digo, en el fondo, tío, es algo que tienes una pulsión dentro, que no sabes cómo callarla, tío, y es una putada porque estás todo el día luchando contra eso, ¿no? Pero es un momento jodido, aunque hayan llegado, o sea, las plataformas están ahí y parece que están resolviendo el mundo, se van a caer, me refiero, Netflix están perdidas desde hace un montón de tiempo, no tiene ningún tipo de sentido. Y es un momento jodido, pero también te digo, han habido muchos momentos jodidos y ha salido gente buenísima, me refiero. Al final, o sea, también es una oportunidad. Yo creo que hay mucha gente que se va a largar y hay que aprovechar también la oportunidad. Està guai salvar el missatge al final. Claro. No, però sí. Hem de recoger un poco de cable. Està guapo. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos per haver vingut, per acceptar la invitació i per aquesta sessió de psicologia que ha estat gratis, crec, i no me l'esperava. No, ja et passem la factura. Ha sido un placer, tío. Gracias por invitarnos, de verdad. Moltes gràcies.
Els que heu vist això ho heu vist gràcies a l'Héctor Espanya, que és un càmera increïble i que ha estat fent els planitos a tot això aquesta estona. Moltes gràcies i fins la propera.